Visca la República Catalana! Visca! Bé, us dono la benvinguda, us agraeixo molt que estigueu aquí, que haveu vingut de tot Catalunya. Des de fa una temporada hi ha molta gent interessada en treballar per la independència de Santa Coloma. A l'octubre vam tenir un acte nacional d'Òmnium al Teatre Segarra que va omplir com mai havia estat complet el teatre per un acte per l'estat propi. Vam presentar l'Assemblea Nacional Catalana omplint també una sala que ens van cridar fins i tot l'atenció perquè vam posar en perill la seguretat de tanta gent. Bé, és un cliché que es va crear en l'època del franquisme i es va crear perquè en l'època del franquisme Santa Coloma era una punta de llança en la lluita per la democràcia i no només en la lluita per la democràcia, sinó en la lluita per la catalanitat de Santa Coloma. I aquesta lluita la portaven molta gent que va venir d'Andalusia, d'Extremadura, de Galícia, de molt d'arreu de l'estat espanyol. Gent que va fer seves les consignes de l'Assemblea de Catalunya. Gent que va lluitar perquè els seus fills parlessin català. A Santa Coloma de Gramenet, no sé si ho sabeu, però va ser la primera ciutat de Catalunya, la primera ciutat on la immersió lingüística es va aplicar en totes les escoles públiques i privades de la ciutat. A l'any 1970, en ple franquisme, es va començar el que es deia català a l'escola, perquè es van començar a fer classes de català a la biblioteca, només hi havia una biblioteca aleshores, i l'èxit va ser tan rotund que no s'hi cabia, que els alumnes no podien entrar, fins al punt que les mares ploraven, però ploraven de veritat, no és una metàfora, ploraven de veritat perquè els seus fills no podien aprendre el català. Llavors es va plantejar que el català s'ensenyés a les escoles fora de l'horari lectiu. I totes les escoles públiques i privades de la ciutat es van afegir el català a l'escola. I quan va arribar la democràcia, tots aquells mestres del Casal del Mestre, associacions de pares, van demanar a l'Ajuntament que apliqués la immersió lingüística. Era una experiència que ja es feia al Quebec, al Canadà, que s'apliqués aquella immersió que es feia allà en una escola de Santa Coloma a veure què passava. L'any 1982, en l'escola Rosselló Porcel de Santa Coloma de Gramenet, es va fer per primer cop un curs d'immersió lingüística. I l'èxit va ser tan rotund que l'any següent es va oferir, no es va obligar, sinó que es va oferir la possibilitat que les escoles que volguessin poguessin fer immersió. Doncs va ser tan rotund que totes les escoles ho van fer, fins al punt que l'Ajuntament va haver de destinar una escola per fer una mica de plurilingüisme per personal, per alumnes una mica marginats i tal. Es va dedicar només una escola que ara està tancada, és l'escola oficial d'idiomes, el Nicolás Longarón, que era l'única escola que l'Ajuntament va destinar perquè es pogués fer també en català per atendre a persones que tenien dificultats. I això va ser perquè ho van demanar els pares i les mares de Santa Coloma. Pares i mares nascuts a Andalusia, nascuts a Extremadura, nascuts a Galícia, nascuts a la Manxa. Per tant, Santa Coloma, que molts consideren que és territori comanxe, a Santa Coloma no ho tenim tot perdut. A Santa Coloma tenim moltes zones blaves. A Santa Coloma hi ha molta gent per la independència. I molta gent que defensa la independència parlant en castellà. I bueno, estem molt agraïts de compartir avui aquest sopar i donem pas als següents. Moltes gràcies.